Canoc compta des de ja fa uns anys, exactament des de fa 5 anys, amb el suport i la complicitat de dissenyadors de renom internacional que amb la seva creativitat aporten aquest punt d'originalitat. Enguany ha estat aquesta casa que ens acull, Múnich, que s'ha volgut sumar a aquesta campanya regalant-nos un disseny elegant, colorista i juvenil que estem segurs que agradarà a tothom.